Tres receptes amb poma que no són postres. Crestes de poma, gorgonzola i nous. Pelem i tallem ben petita la poma i la coem un parell de minuts al microones. Piquem les nous de qualsevol manera. Una bona cullerada de gorgonzola, omplim unes crestes que hem comprat, les emboliquem sobre si mateixes, les enganxem per les vores amb una forquilla, premem bé perquè ens quedi una cresta ben decorada, pintem amb rovell d'ou i al forn 15-20 minuts a 180. Pollastre amb poma i salsa de mostassa. Tallem a tires els pits de pollastre, els enrossim amb una paella, desglacem amb un raig de conyac, la ceba filetejada fins que caramelitzi, ara posem la poma pelada i tallada a daus i un raig de vi blanc que s'evapori el vi blanc, un dau de mantega, una cullerada sopera de mostassa a l'antiga, barregem tot el got de nata líquida i ara sí, hem d'esperar que redueixi sal i pebre. Tornem a posar el pollastre, deixem que cogui uns 3-4 minuts i servim. Acabem amb julivert fresc. Crema de poma i api. El primer que farem serà treure els fils de l'api. A la cassola hi posem mantega, la patata, ceba, l'api, la poma. Fem que tot plegat s'enrosseixi durant uns 10 minuts. Sal i pebre i un pessic de nou moscada. Cobrim amb brou de verdures. Fem que cogui 10 minuts i triturem el màxim fi possible. Acabem amb una cullerada de iogurt i amb la barreja de fruita seca, llavors de carbassa i ametlla en el meu cas.